Comencem el nostre recorregut per la història del Pla de l'Estany i per fer-ho ens remuntarem a la primera etapa coneguda on s'han trobat vestigis de la presència humana al territori de la comarca. Per això el nostre camí arrenca al Paleolític, una època molt ben representada i documentada gràcies a dècades de prospeccions arqueològiques a Serinyà, principalment al paratge actual de les Coves. El Paleolític és un període molt extens en el temps. Era el moment en què els homes i dones vivien en societats nòmades de caçadors i recol·lectors, en un marge temporal que es remunta des de fa 1 milió d'anys enrere fins a fa 12.000 anys, si bé les evidències més antigues de poblament al Pla de l'Estany tindrien uns 300.000 anys. Sabem que és una etapa, com veieu, una etapa molt llarga, de més d'1 milió d'anys. Això ho sabem ara, perquè s'han fet troballes d'una antiguitat molt gran, sobretot a Atapuerca, on hi ha una mandíbula que té 1.200.000 anys, i per tant hem de pensar que aquí, a Catalunya, també els homes del Paleolític inferior, que diguem, els més antics, també hi van viure en aquestes edats tan remotes. No sabem com hi van arribar. Jo a vegades penso que potser, com és l'opinió més generalitzada, venien de l'est, perquè venien de l'Àfrica, havien passat per Europa, varen travessar els Pirineus i van arribar en aquesta zona, en les nostres comarques, on abans no hi havia viscut ningú. Però no seria impossible també que en aquella època s'hagués pogut travessar l'estret de Gibraltar i també haguessin arribat pel sud, perquè a Andalusia també hi ha jaciments amb una antiguitat que supera el milió d'anys. En canvi, les evidències recuperades a Serinyà comencen a ser nombroses i consistents a partir del període conegut com a Paleolític mitjà, que transcorre en una forquilla entre els 300.000 i els 125.000 anys d'antiguitat, quan l'Homo heidelbergensis deixa pas a l'home de Neandertal. I encara s'han trobat més elements del Paleolític superior, configurant les coves de Serinyà com un dels jaciments més complets del país en aquest últim període del Paleolític. I de l'home de Neandertal sí que tenim jaciments importants a la comarca de l'Estany. Un d'ells és aquest que estem ara, la cova de l'Arbreda, on la seva part inferior, durant diversos metres de reompliment, va ser ocupada pels homes de Neandertal que hi varen viure ara fa més de 100.000 anys, fins ara fa uns 40.000 anys. Però també la cova de Mollet 1, que és una mica més avall, també és una cova potser la més antiga d'aquestes del paratge del Reclau. També hi varen viure homes molt arcaics, probablement homes de Neandertal. I encara un jaciment que anomenem Pedra Foradada, que és aquí a l'Estany d'Espolla, que és un jaciment de superfície, no hi ha coves, sinó que els homes vivien a l'aire lliure, també s'hi han trobat moltes eines d'aquesta època. O sigui, el Paleolític mitjà, diguéssim, està ben representat en la comarca. Però la comarca del Pla de l'Estany, per allò que destaca a tot Catalunya, és per la magnífica representació que hi ha del Paleolític superior. No hi ha cap més lloc a Catalunya, ni cap més lloc tampoc en el Mediterrani espanyol, i fins i tot al Mediterrani occidental, que s'hi pugui comparar. Perquè hi ha molts i molts importants jaciments entre ara fa uns 40.000 anys fins ara fa uns 12.000 anys. Aquesta etapa és molt ben coneguda, està molt ben representada, i el pal de paller que ens permet resseguir tota aquesta època és precisament la cova de l'Arbreda. Perquè aquesta cova hi ha totes les etapes del Paleolític superior que també les trobem en altres jaciments d'aquesta zona. El Paleolític superior es correspon amb l'arribada de l'home modern, l'Homo sapiens, i l'extinció de l'home de Neandertal. Sigui com sigui, l'home que va venir, l'home modern, es va establir en aquesta cova ara fa més de 35.000 anys. Immediatament després que l'haguessin ocupat els homes de Neandertal. Aquests primers homes els anomenem aurignacians. L'Aurignacià és una civilització que s'extén des del Pròxim Orient fins a la península Ibèrica i representa la primera civilització d'aquests grans caçadors-recol·lectors que varen ser els aurignacians. És un moment rar. A la península Ibèrica està molt ben representat a Cantàbria,
a tota la serralada cantàbrica, però no gaire en el Mediterrani. Per això és tan important que aquí n'hi hagi. N'hi ha aquí, en aquesta cova de l'Arbreda, i la cova del Reclau Viver, que està a uns 300 metres més cap al nord. El període aurinyàcià va anar seguit del gravatià, un fenomen que es dona a nivell europeu i que evidencia uns desplaçaments molt importants pel territori i uns contactes estrets a tot el continent, pel que trobem moltes característiques comunes a bona part d'Europa. En aquells moments el paisatge el conformaven menys zones boscoses i per tant els desplaçaments eren més fàcils. Estem parlant d'una franja temporal entre fa 30.000 i fa 20.000 anys. El gravatià sí que és una civilització molt ben representada a la península Ibèrica i a Catalunya no gaire, però és precisament aquí a Serinyà on la tenim ben representada. Els gravatians varen viure aquí, a la cova de l'Arbreda, varen viure a la cova de Mollet, Mollet 1, o Mollet, i a la cova de Mollet 3, que és una cova que està aquí sota mateix, també. I a la cova de Mollet és interessant perquè s'hi va trobar l'home modern, d'anatomia moderna, més antic de Catalunya, que el varen publicar ja fa uns anys, a no ser que avui dia es considera la mandíbula de Banyoles, que pràcticament sempre havia estat considerada d'un home de Neandertal, ara hi ha molta gent que la considera un home modern. Si la mandíbula de Banyoles és un home modern, serà naturalment el més antic de Catalunya i del Pla de l'Estany. Però si no, hi ha un crani i altres restes que s'han anat trobant en excavacions recents. El crani el va trobar el doctor Coromines, el que passa que estava mal diagnosticat, que és un exemplar molt complet d'home anatòmicament modern. El nostre avantpassat directe. L'evolució de noves tècniques i formes de poblament ens porta als períodes Solotrià i Magdalenià, els últims del Paleolític. Es tracta d'unes civilitzacions molt homogènies dins la península Ibèrica i amb molta representació a les coves de Serinyà. Està molt ben representada també a les coves de Serinyà, perquè n'hi ha aquí a la cova de l'Arbreda, n'hi ha a la cova del Reclau Viver, la cova del Reclau Viver, un solotrià molt ric, i a la cova d'en Pau, que és una cova que hi ha al costat del Reclau Viver. És evident, doncs, que el Pla de l'Estany va ser territori de pas continu de l'ésser humà des de temps molt remots. Certes característiques geològiques, climàtiques i d'abundància de recursos expliquen per què els grups humans hi seguien fent estada temporada rere temporada en els seus desplaçaments. Crida una mica l'atenció, no? Perquè ara mateix aquí fa un bon sol i aquí fa fred. Per tant, no és que sigui un lloc molt acollidor. Però bé, però en canvi hi havia una gran abundància d'aigua. Aquí hi ha fonts que surten per tot arreu. És un lloc que està ben situat, tant per anar a pescar, diguéssim, a l'estany de Banyoles, per anar a aquestes muntanyes garrotxines, que hi devia haver uns recursos diferents, o aquí darrere tenim el Pla d'Usall i el Pla de Martís, que és una zona molt plana que devia ser excel·lent pels cavalls, però el cavall va ser sempre l'animal més caçat aquí, més consumit. Aquesta gent caçaven molt el cavall. Quan arribaven al territori actual de Serinyà, aquestes comunitats ocupaven les coves que trobaven en millor estat i ho van fer durant anys. Fins i tot en etapes posteriors, com el Neolític, seguien visitant el paratge, on, per exemple, portaven a terme enterraments. Estem parlant de més de 200.000 anys d'història que tenen la seva representació a partir de troballes úniques a Serinyà. I és que, de fet, el Pla de l'Estany va ser pioner en el descobriment i estudi del Paleolític a Catalunya, gràcies a la descoberta d'una cova que també es troba al municipi de Serinyà, però no en el Parc de les Coves, sinó a l'altra banda del poble, la vora gran d'en Carreres. La història d'aquest fet comença l'any 1868, quan uns amics, sembla que eren estudiants de medicina o de farmàcia, entre ells hi havia en Pere Alsius i Torrent de Banyoles, que era un estudiant de farmàcia, i en Joan Teixidor, que era el fill del farmacèutic de Tortellà, i uns estudiants de medicina de Banyoles. Varen visitar la vora gran d'en Carreres, que és una petita cova, no és ni una cova, és un abric sota roca, que està en el mateix riu Serinyadell que tenim aquí sota, quan, passat el poble, està a punt d'aiguabassar amb el Cer. Pere Alsius i Torrent es va adonar que hi havia una bretxa ossosa, o sigui que hi havia ossos enganxats a la pedra. Això li havia estat comunicat per un frare caputxí exclaustrat,
que predicava missions des de Casa Missió de Banyoles i va descobrir aquesta cova, va descobrir aquesta bretxa un dia que devia anar a predicar a Besalú. I ho va fer saber als seus amics de Banyoles i aquests van fer aquesta excursió. I Pere Els Neus i Torrent hi va recollir uns ossos. I segurament jo crec que no es va adonar que també hi havia eines de pedrenyal, de pedra foguera, fabricades pels paleolítics que en aquella època ell no podia reconèixer. Però aquells ossos, com que ell li interessava molt la naturalesa, li varen cridar l'atenció. Pere Alsius va traslladar l'interès que va intuir de les troballes a la vora gran d'en Carreres a la Reial Acadèmia de Ciències de Barcelona i en diversos articles. Si bé inicialment va tenir una repercussió escassa, va servir perquè el 1882 Eduard Harlé, un enginyer francès que després seria paleontòleg, organitzés la primera excavació pròpiament dita a Catalunya, en aquest jaciment de la comarca. Seria la primera de diverses prospeccions que es van portar a terme fins als anys 40, el fruit de les quals es conserva en museus de Barcelona, de Girona i al Museu Arqueològic de Banyoles. Devia durar molt pocs dies, amb uns treballadors que devia llogar, però aquest home va estudiar el que havia trobat i aquell mateix any ho va publicar en una revista internacional, perquè era l'única revista de prehistòria que hi havia al món, que era francesa, i així la vora gran d'en Carreres ja va ser coneguda com un jaciment prehistòric. I després, clar, molta gent hi va acudir, tota la gent que li agradaven aquests temes hi anava, tothom trobava coses, tothom recollia peces, n'hi ha d'escampades per tot el món, de tots els museus en tenen, perquè en aquella època les coses es feien així, no? I va ser així que Catalunya va entrar en el món de la prehistòria. Molt aviat el jaciment es va conèixer com la Cova de Serinyà i Pere Alsius va escriure un llibre força extens on recollia els fruits de les prospeccions a la vora gran d'en Carreres, el Magdalenense en la província de Gerona. Ens trobem a la primera meitat del segle XX, quan neix un interès internacional per la prehistòria des del Pla de l'Estany i es descobreixen més coves, ara ja sí en el paratge del Reclau, actual espai de les Coves de Serinyà. El doctor Josep Maria Coromines va ser el principal impulsor de les excavacions a Serinyà. Després d'excavar a la vora gran, va descobrir la cova del Reclau Viver i la resta de jaciments del paratge, entre els que destaca la cova de l'Arbreda, en la que va treballar en diverses campanyes fins que el 1970 va descobrir-ne tot el seu potencial. Però en aquella època, als anys 40, aquí a Banyoles dolia el fet que tot això que es trobava a la vora gran se'n anés cap a Barcelona. I en el moment que s'havia creat, o s'estava creant el Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles, el senyor Jaume Botinyà, que en va ser molt temps el president, també havia anat a excavar a la vora gran d'en Carreres amb en Lluís Pericot, i varen demanar que la persona que semblava més interessada en el tema i que més sabia, que era en Josep Maria Coromines, que excavés una cova i que els materials quedessin a Banyoles. I va ser quan Josep Maria Coromines va venir aquí a sa mare i va excavar el Reclau Viver, que és aquesta cova que hi ha 300 metres més al nord. El doctor Pericot li va facilitar el permís, perquè em sembla que era el delegat d'excavacions aquí a Catalunya, i el doctor Coromines va començar a excavar el Reclau Viver, una excavació que duraria molts anys i que seria molt important, perquè per primera vegada es va posar a la llum a Catalunya un jaciment que tenia les etapes del Paleolític en estratigrafia, o sigui, un al cim de l'altre. A la part més baixa hi havia Aurinyàcià, després venia un Gravatià molt ric, i sobre encara un Solotrià riquíssim, un Solotrià que és potser el millor que hi ha en tot el Mediterrani espanyol, perquè les peces solotrianes són molt típiques, són molt característiques, es coneixen de seguida, i les del Reclau Viver és allà on n'hi ha més. En aquell moment a Banyoles hi havia molt d'interès per la prehistòria, es feien unes conferències, en el Centre d'Estudis Comarcals feien unes conferències que van atreure molta gent, a Girona s'havia creat l'Associació Arqueològica de Girona, que estava peleant per fer reconèixer el Paleolític inferior, perquè en aquella època es deia que Catalunya no havia estat poblada durant el Paleolític inferior, i l'Associació Arqueològica va demostrar que sí, i el doctor Coromines va tenir ajuda de l'Associació Arqueològica, va tenir ajuda de gent com en Ramon Sala, que després va ser senador
després amb les eleccions, i li van donar el suport per venir aquí i continuar aquesta excavació. Després el que va fer és sortir d'aquest forat a fora i excavar a fora. I així va anar excavant, va anar baixant, sempre trobant coses, fins a una profunditat de quasi 9 metres. I posant a la llum, al descobert, doncs un jaciment amb una estratigrafia impressionant que quasi no es troba enlloc, que és 9 metres, un reompliment de 9 metres, sempre amb evidències d'ocupació humana, que comprèn uns quants metres de mosterià, de paleolític mitjà, o sigui, d'ocupació de l'home de Neandertal, i després, a sobre, ocupacions del paleolític superior, les mateixes que hi ha al Reclau Viver. Però no exactament. Aurignacià, Gravatià, Solutrià, i aquí hi ha Magdalenià, que al Reclau Viver no n'hi ha, i després encara, en això que veieu aquí, encara hi ha evidències de l'epipaleolític, amb datacions molt interessants, i del neolític. Amb el pas dels anys i les nombroses campanyes d'excavacions que encara segueixen fent cada any cada cop més professionalitzades i amb la implicació de professionals de les universitats catalanes, les coves de Serinyà han proporcionat una gran quantitat de materials que expliquen la vida, els costums i la manera de fer de les societats caçadores i recol·lectores que van deixar aquí la seva petjada. Totes aquestes troballes es custodien i conserven al Museu Arqueològic Comarcal de Banyoles. Bé, a les coves de Serinyà, esclar, s'hi han fet troballes molt importants, de tot tipus, des del punt per interès científic purament o simplement perquè també són objectes interessants. Esmentarem alguns. Aquí a la cova de l'Arbreda, per exemple, podem destacar que als nivells més profunds hi ha moments que hi ha una concentració d'eines mosterianes de l'home de Neandertal realment extraordinària. Te'n fas creus. I segurament és perquè aquesta cova de tant en tant s'inundava i entrava aigua, netejava la sorra i l'argila, s'ho emportava i concentrava les eines. És d'una riquesa espantosa. És interessant en l'Aurignacià, aquesta Aurignacià que he esmentat, evolucionat d'ara fa 32.000 anys, és una civilització interessant, curiosa, perquè construïen unes llars amb pedra sorrenca. Anaven a buscar pedra sorrenca que es troben a l'altre costat del Serinyadell, en els terrenys calcaris que hi ha a l'altre costat, aquests terrenys, aquestes margues que en contenen, i construïen unes llars, fins i tot unes cubetes, com enfonsades, on devien coure els seus aliments. I això se n'han trobades algunes de molt ben conservades. I també destaca la seva indústria tan i tan petita. Feien unes eines petitíssimes. Comparades amb l'Aurignacià que es troba a altres llocs, són reduïdes. Hi ha unes laminetes retocades que fan 5 mil·límetres de llarg, per 1,5 d'ample, que no les veiem mai a l'excavació, perquè és impossible veure això. Només es troben en el garbell quan es garbella amb aigua. Destaquem també que al Solutrià del Reclau Viver hi ha unes peces molt curioses que només es troben aquí en el Pla de l'Estany, que són unes puntes de sílex que tenen com un peduncle cap a un cantó. El doctor Coromines en deia puntes de peduncle desviat o puntes del Serinyadell, perquè són característiques dels jaciments d'aquí. També m'agradaria destacar el crani de Mollet III, que és un exemplar d'home anatòmicament modern, antic, que correspon al Gravatià. Després també és curiós que en el Solutrià del Reclau Viver s'hi van trobar milers de cargols de mar perforats. Uns cargols petitets, vermells, que es diu Homelopoma sanguineus, o turbo. I això en feien collars, braçalets, i també devien decorar la roba, i n'hi ha milers. Més enllà dels vestigis recuperats a Serinyà, si hi ha una troballa emblemàtica de la prehistòria a la comarca, és la mandíbula de Banyoles. Un picapedrer, Josep Roura, la va localitzar en una pedrera l'any 1886 i la va lliurar al farmacèutic i historiador Pere Alsius, el primer en presentar-la, estudiar-la i posar-la en valor.
Era una pedrera que es portava el travertí de Banyoles, aquest travertí tan comú a la ciutat de Banyoles i als voltants, a Porqueres, etc. I que és un travertí que té el seu origen en les aigües d'escorrentia de l'estany de Banyoles. I el Pla de la Formiga és una part petita d'aquest pla més gran que recollia les aigües que sobreixien de l'estany de Banyoles. Aquestes aigües dipositaven carbonat de calç, anaven sobresaturades de carbonat de calç i el dipositaven. I al anar dipositant anaven formant aquest travertí. I en el cas que aquest travertí cobrís restes d'animals o restes de plantes, es podien fossilitzar. I bé, va passar això, que van fossilitzar una mandíbula humana. Però això ens indica que aquests humans que ens han quedat, les seves activitats ens han quedat a Serinyà, aquests humans poblaven tota la comarca i poblaven tot l'entorn. Una peça singular i que encara avui, gairebé un segle i mig després del seu descobriment, presenta incògnites. En aquests moments, sabem que la mandíbula té una edat que va aproximadament entre els 65.000 i els 45.000 o inclús 40.000 anys, per tant té un marge cronològic molt ample. Això què correspondria? Correspondria al Paleolític mitjà, al tram final del Paleolític mitjà, o inclús podria correspondre a inicis del Paleolític superior. El Paleolític mitjà a Europa és l'època dels humans neandertals, el Paleolític superior correspon a l'arribada dels humans moderns. La mandíbula és una peça molt rellevant per les seves característiques. És un fòssil humà d'una època molt reculada i que no en tenim gaires, d'aquests fòssils humans d'èpoques reculades. Després és un fòssil humà ben conservat. És una mandíbula que està molt sencera, molt entera. Té tota la dentició, originàriament estaria intacta, però per les tasques del descobriment es va fracturar una mica, falta una mica de les branques ascendents i el cos està una mica fracturat. Però en conjunt és una mandíbula sencera, és un fòssil molt ben conservat. És una mandíbula que és atípica i per això sempre ha estat difícil classificar-la. Se l'ha classificat de moltes diferents maneres, des de Pere Alsius, que ja va dir que la va classificar com d'Homo sapiens, després van venir diferents autors que la van classificar com d'humans neandertals, després van venir altres autors que van dir que no eren neandertals sinó preneandertals, etc. Per què aquesta controvèrsia? Perquè és atípica. D'una banda, no té mentó, no té la barbeta que els humans moderns tenim. És una característica molt clara dels humans moderns, la barbeta, el mentó. La mandíbula de Banyoles no en té. D'aquí que es pensés que és una mandíbula arcaica durant molt de temps i encara investigadors avui dia pensen que ha de ser d'un humà anterior als humans moderns per l'absència de mentó. Però d'altra banda, moltes de les característiques que tenen els neandertals, a la mandíbula de Banyoles no hi són de manera més marginal. Llavors, és una mandíbula que no acaba d'encaixar. Per això també durant molt de temps es va pensar que era força antiga, que seria d'uns humans anteriors als neandertals, d'uns preneandertals, que podien ser els que s'anomenen els Homo heidelbergensis, inclús altres investigadors hi van posar altres taxonomies, perquè no encaixava amb els neandertals, però no tenia barbeta, llavors es van dir serà més antiga. Darrerament, els estudis que s'han fet darrerament presenten una alternativa i diuen no, en realitat la morfologia de la mandíbula, sense comptar el mentó, sense comptar l'essència del mentó, encaixa molt bé amb la morfologia de les mandíbules dels humans moderns. I per tant, el que hem de suposar és que és una mandíbula d'un humà modern, és a dir, d'un Homo sapiens, però que és molt antiga i que extraordinàriament no té mentó, no té barbeta, i que és un humà modern sense barbeta, per les raons que sigui, per les raons que s'haurà d'esbrinar i que s'haurà d'acotar
d'explicar en un futur. D'altra banda, la mandíbula de Banyoles és singular per les seves característiques individuals. És una mandíbula que és més o menys robusta o força robusta i que sobretot presenta un desgast de les dents espectacular, un desgast extraordinari. Llavors, bé, s'ha discutit molt si era una mandíbula d'un individu masculí, d'un home, o bé d'un individu femení, d'una dona. S'ha discutit si era una mandíbula mascle o femella. Encara no hi ha consens al respecte. Però sobretot el que és més singular és el desgast de les dents, com deien. Té un desgast extraordinari, un desgast que no es troba en altres mandíbules d'aquestes edats. Els queixals tenen el pendent inclinat cap a fora, un pendent molt abrupte. Morfològicament és de tipus helicoïdal, perquè les últimes dents, els últims queixals tenen un desgast encara accentuat però pla, que després a poc a poc, a mesura que les dents van avançant cap a davant, el desgast es va accentuant i després torna a fer-se més o menys planer o amb poca indicació amb les dents de davant, amb les incisives. Aquest desgast helicoïdal s'ha interpretat de diferents maneres. S'ha interpretat que és degut a un hàbit cultural, a utilitzar les dents, tota la dentició, com a eina, per exemple, per mastegar pells, per polir pells. Hi ha altres interpretacions com és degut a un hàbit alimentari, a base d'aliments abrasius. En aquest cas podrien ser els vegetals. Els vegetals poden ser més abrasius, tant perquè poden agafar partícules exteriors, grans de pols, petits grans de sorra, que això ajuden a desgastar les dents, com també per les partícules que alguns vegetals tenen en el seu interior, que són els fitòlits, que són unes partícules silícies i que ajuden al desgast. També s'ha aportat la hipòtesi de l'alimentació de peix posat a secar i que el peix sec atrapa partícules de sorra, partícules petites de sorra, i que això també ha produït aquest desgast de les dents. Per tant, hi ha diferents punts de vista. El més probable és que, o un dels factibles, és que hi hagi un hàbit cultural per les dents anteriors i un hàbit alimentari pels queixals degut a una alimentació probablement molt vegetariana. En quant a l'edat que tindria aquest individu, és una edat adulta, tota la dentició és permanent, i no només és permanent, sinó que està gastada, i per tant això seria indicatiu d'una edat avançada, que seria comparable a una edat que avui dia en diríem una edat senil. Ara bé, aquesta edat senil en aquella època com es traduïa? Podria anar, segons els diferents autors, entre 40 anys i 50 anys. Però el que entenem que inclús 40 anys ja seria una edat avançada per aquest individu. És probablement el fòssil més emblemàtic de tot Catalunya, és el fòssil humà més singular que tenim a tot Catalunya, per tant, des d'aquest punt de vista és únic, i té un valor molt important, i a més s'han conservat sempre a Banyoles. S'ha conservat a Banyoles, s'ha estudiat a Banyoles, rares vegades ha sortit de la ciutat de Banyoles, i això fa que tingui un interès comarcal afegit, com a fòssil molt representatiu de la comarca i fòssil molt valuós de la comarca, i que ens explicarà els humans que van habitar la comarca en èpoques molt pretèrites. Les coves de Serinyà.
la mandíbula de Banyoles, però també altres exemples com el jaciment neandertal a l'aire lliure de Roca Foradada a Fontcoberta, a tocar del Pla de Martís, deixen clara la seva petjada en la història, que el Pla de l'Estany va ser terra d'acollida de l'home des dels primers temps i que va ser un destí escollit al llarg de la història per al seu poblament, primer en el marc de les rutes nòmades de les societats caçadores i recol·lectores i després enclavament dels assentaments sedentaris que es consolidarien en el Neolític, amb epicentre al Parc Neolític de la Draga. Però d'això en parlarem en el proper capítol de Comarca que batega, petjades de la història.